El nou titula Brasil repassa Espanya, la part inferior de la fotografia, la Canarinha amb un Neymar estel·lar guanya la Copa Confederacions a Maracanà. En pàgines interiors, és l'hora dels adeus. A l'esquerra, Villa, el Barça vol accelerar la venda del jugador a Londres. Asseguren que el club més ben posicionat és el Tottenham. Al centre, Jonathan dos Santos, l'Anderlecht vol tancar el fitxatge tan aviat com sigui possible. I a la dreta, Thiago, a Anglaterra, asseguren que el Manchester United triplicarà el sou de Thiago cada vegada més lluny del Camp Nou. A la secció d'esports de l'Ara, la Copa Confederacions entronitza el Barça. Destaca que Neymar, Iniesta i l'estil blaugrana surten reforçats del torneig disputat al Brasil. A l'esport, campió Neymar, destaquen que va marcar un golaç i va ser el millor de la selecció espanyola. En canvi, diuen que no va poder tancar el cercle. Mundo Deportivo, en la mateixa línia, titula Neymar es corona i en pàgines interiors són contundents. Neymar enfonsa la roja. A la portada del Marca, tornarem. Destaquen que Espanya naufraga Maracanà i se cita en Brasil pel Mundial 2014. De la mateixa manera titula l'As, Espanya va ser escombrada per Brasil, però com va dir MacArthur, tornarem. Sense marxar de la Confederacions, a Brasil, la Folha de São Paulo titula La selecció ha tornat. I al Correio Brasiliense llegim Eo Brasil deitou e rolou, una frase feta per expressar que Brasil va ser el clar dominador del partit. En el text destacat en portada expliquen que Brasil va destruir de sobte la confiança quasi arrogant d'Espanya.